L'espectacle neix el 2019 i on va haver-hi una pujada de vots al Parlament espanyol per part dels grups anomenats d'extrema dreta. Una senyora que ha llegit un llibre que es diu Instruccions per fer-se feixista i que l'han convençut. Una mica contagiar-vos d'aquesta idea que m'ha arribat a mi, que m'ha copsat i que m'ha canviat la vida. És un text molt brillant, molt lúcid, una dialèctica molt intel·ligent. La família tradicional, la de veritat, cada cop té més enemics que intenten subvertir els rols naturals de l'home i de la dona. És molt perillós i hem de començar a pensar claríssimament cada vegada que diem alguna cosa, què estem dient, com ho estem dient, a qui va adreçat, amb humor, amb comèdia i, com deien a casa meva, ens en fotrem del mort i del Calvella.